Uale! Hosti, que guapa, tio! A veure? Oh, com m'excite! Coi, Carles, què és aquesta eufòria? No, no i no! Eufòria, no! I a més, veiem planes guarres en comptes de recuperar-te de la lesió. Que no, míster, que estic mirant la meva nova web, carles5pujol.com. Guapa, eh? Ah, és veritat, és veritat. Jo també estic pensant en fer una plana web per recomanar llibres, poesies, exposicions... Penjar fotos d'ovelles, consells de ramaderia bovina... Exactament és el que estava fent jo. Bueno, menys. És igual. Va, ara vés a preparar-te. Necessitem que et recuperis aviat. Necessitem la teva força. Et necessitem. Ets... Sí, mira, ja estic sentint la música. Soc lo puto Rocky culer! Ara vinc! Ah! Agafa't fort! Molt bé! Mister, ja estic. Ja em pots convocar com vulguis. Ara arribes si ja s'ha acabat la temporada. Com? Hem guanyat tots els títols i tu t'ho has perdut. No! Era broma. Només han passat 3 hores. Jo.